he acabat descobrint, jo ho intuïa, però crec que avui s'ha quedat ben palès i ben clar que 24 fa més que 23. Per tant, havia una opció d'haver-hi 24 diputades i diputats que votessin no només perquè aquesta institució tiri endavant i estigui al servei dels seus ciutadans, que s'ha fet aquests darrers 4 anys, sinó també perquè es pugui tirar endavant els anhels de democràcia, de llibertat, que aquest poble vol i impulsa. Totes aquelles excuses que s'han donat per poder o no poder fer d'aquesta institució una de les 4 institucions de les diputacions d'aquest país per tirar-la endavant, alineada, buscant un objectiu comú en defensa dels drets i les llibertats i en bé del reequilibri territorial i de l'oportunitat de les persones, no serà repetible. Em sembla a mi, ojalà m'equivoqui, m'agradaria molt equivocar-me, però tota la gent que a dia d'avui encara els sobta aquest pacte, dir-los que pels seus fets els coneixereu,